Un gest com aquest, en un espai com aquest, era habitual fins fa no tants anys. Per rentar la roba, avui n'hi ha prou posant en marxa la rentadora, però algunes dècades enrere era una tasca diària de la que s'encarregaven les dones de la casa. Aprofitant la digitalització que s'ha fet al rentador de Can Carreres de Serinyà, avui coneixerem com eren aquests espais i la importància d'unes construccions que van arribar a ser molt nombroses a tot el Pla de l'Estany. En aquest programa viatgem fins al nord-oest de la comarca del Pla de l'Estany fins a arribar a Serinyà, un poble situat a prop de la confluència del riu Ser i el Fluvià i creuat pel Serinyadell. Es tracta d'un territori poblat des de temps immemorials, com ho testimonien les coves prehistòriques que trobem tot just a l'entrada del municipi. No en va, es tracta d'un jaciment paleontològic que ens permet conèixer on i com vivien els primers pobladors no només de la comarca, sinó de Catalunya. I és que, de fet, Serinyà és un poble on la tradició conviu amb la modernitat en harmonia. Un nucli petit, però que concentra gran diversitat de paisatges i realitats que van des de nuclis disseminats i boscosos fins a un centre que ha crescut amb el pas del temps i que aglutina bona part de la població i dels serveis. L'església de Sant Andreu, amb el característic campanar de planta quadrada, és la insígnia del poble i es pot divisar des de bona part del municipi. Al seu voltant s'hi troba un nucli històric amb edificis com Can Veia o racons com la plaça del doctor Josep Maria Coromines. Serinyà també és un nucli ideal des d'on gaudir del paisatge amb rutes a peu, en bicicleta o a cavall que ens permeten conèixer el poble o descobrir espais com la immensa extensió del Pla de Martís, al límit amb Esponellà, Fontcoberta i Porqueres. Al principi del programa fèiem referència al Serinyadell, un petit torrent que creua el poble de Serinyà i en defineix part del seu traçat. Com a font d'aigua al seu voltant s'hi han bastit bona part de les cases més antigues i els camps de conreu que aprofiten el reg que permet aquest corrent d'aigua. Però l'aigua no només s'ha aprofitat històricament pel camp, sinó que també s'hi van bastir safareigs i rentadors al llarg del seu curs. Des d'almenys els anys 30 del segle passat, a Serinyà també es van construir un gran rentador públic conservat en molt bon estat i que podem trobar entre la casa pairal de Can Carreres i la depuradora d'aigües residuals, molt a prop del centre del poble. De fet, ara el veiem força gran, però el cert és que ho devia ser encara més, ja que el pas de la carretera, avui molt més ample que dècades enrere, va deixar-ne una part soterrada. Els rentadors eren molt més habituals del que podem pensar a simple vista i a Serinyà, seguint el curs del Ser i el Serinyadell, hi ha almenys una desena de rentadors o safareigs, si bé aquest, conegut com a rentador de Can Carreres, era el més gran i concorregut. El rentador de Serinyà és un dels exemples que permeten explicar molt millor aquestes construccions que permetien rentar la roba i que es van anar construint, de fet, al llarg de tots els cursos d'aigua de la comarca. Malgrat que molts s'han perdut, encara en perduren en diferent estat de conservació múltiples exemples en tot el Pla de l'Estany que han esdevingut testimonis vius de la història recent. Sempre que parlem de rentadors, penso que és un espai de memòria històrica per recordar una mica d'allà on venim i per lo que havien servit, sobretot, no? I una mica, cada vegada que se'n parla o que s'escriuen coses dels rentadors, penso que fem com un petit homenatge a les dones que havien treballat en aquells anys, no? Quedem-nos uns instants a Banyoles. La creació dels recs i rieres, ja des de l'època medieval, per tal de fer cultivable la riba de l'Estany, que per naturalesa era una zona d'aiguamolls inundable, va apropar els cursos d'aigua a tot el traçat de la ciutat, fomentant l'aparició de molts rentadors, tant públics com privats. El llibre d'en Joan Anton Avellan i en Ramon Casadevall, Qui té roba per rentar, que justament allà en van inventariar 194 rentadors. En aquests, que eren bàsicament privats, de les cases que estaven a prop dels recs, encara s'hi haurien d'afegir els rentadors públics, que de rentadors públics a Banyoles encara, que jo recordi en aquest moment, se'n conserven dos.
que és el de la placeta del teatre, al carrer de baix, que és un rentador cobert, i després un altre de més petitet, que és el carrer de Sant Roc. Tant un com l'altre eren rentadors construïts per l'Ajuntament perquè les dones properes en aquests espais poguessin aprofitar-los per anar a rentar la roba. Aquestes construccions, malgrat tenir molts elements en comú, s'adaptaven als usos que havien de tenir segons l'entorn o el número de persones que els havien de fer servir. Aquí a Miànigues, al Camp Miànigues, n'hi ha dos, encara en queden dos, que són un que és de Can Campolier, que les dones, les minyones que treballaven per la casa de Can Campolier havien construït una baix, que hi havia un pou, i d'aquell pou subministrava aigua amb un rentador que encara existeix, molt maco. Hi havia el de Can Guardiola. El de Can Guardiola precisament és un de molt bonic perquè resulta que l'actual propietari, que és en Joan Teixidor, l'ha restaurat molt dignament i és un rentador, hi ha rentador i viver també, però resulta que agafa l'aigua des d'una mina, des d'un pou conduït per una mina subterrània d'una longitud de 100 metres i va parar en aquest rentador i en aquest viver. Llavors, de les cases, les masoveries que formaven part d'aquesta propietat, eren les que utilitzaven aquest rentador. Els que reuneixen unes condicions més especials són els que serien rentadors de pagès. És un espai que hi ha també el viver, que servia per regar tots aquests horts, hi havia la font, i per tant tot el que era un entorn d'aigua que s'aprofitava en totes les característiques de lo que és, diguéssim, un rentador. D'entre aquesta tipologia de rentadors, un dels més singulars i que passa més desapercebut a ulls dels visitants és el que trobem justament a tocar de l'església de Santa Maria de Porqueres, molt a prop del passeig a peu que dona la volta a l'estany. L'Ajuntament de Porqueres, d'acord amb el propietari actual, tenen ganes de poder-lo restaurar. Perquè és que passa que és un rentador que reuneix unes condicions totes peculiars. D'una banda, havia set per rentar la roba, de l'altra viver amb unes feixes que hi havia allà sota del que és l'església de Porqueres. Hi havia hagut una font, que hi ha fotografies de gent que havia anat a recollir aigua, i a més també dels masovers que vivien al castell, i els hi servia també per abeurar el bestiar. Per tant, és un espai molt emblemàtic, i tenint en compte que està molt al costat del camí que diàriament hi passeja molta gent, penso que un cop restaurat serà un espai, una instal·lació que conserva molt bé tot el que és la memòria històrica d'un passat relativament recent. A banda dels rentadors públics i de pagès, també hi havia els rentadors privats i d'aquests a Banyoles en trobem nombrosos exemples. A les cases que limitaven amb algun dels recs era habitual que s'hi fes un petit rentador a la part de darrere, que a més, en la majoria de casos, també tenia algun conducte o mecanisme per desviar l'aigua cap al pati on s'hi situava l'hort. Tornem cap a Serinyà, on fins fa escassament una dècada el rentador era encara utilitzat per algunes veïnes del poble, cosa que fa que molta gent encara tingui un record viu. Hi ha el cas del rentador de Serinyà, que encara, ara actualment, segurament que no es fa servir, però sí que havia estat un dels últims rentadors que sempre encara hi veiem gent rentant la roba. Jo conec dones que havien anat a rentar la roba, eren una germana, les germanes Lledó, que de molt petitetes hi anaven a rentar la roba i tenen records d'aquestes vivències. Sempre havíem d'anar molt alerta perquè allà on posàvem els peus que no rellisquessin, i justament elles recorden també que en més d'un hivern es havia hagut de trencar el gel del rentador, perquè les baixes temperatures gelava l'aigua. Justament una de les expressions trencar el gel suposo que està relacionada amb aquesta activitat. Una de les primeres dones que devia arribar al rentador era l'encarregada de trencar el gel.
Una d'aquestes veïnes de Serinyà que coneix molt bé el rentador i la feina que s'hi feia és la Paquita. De fet, ella el va fer servir habitualment durant prop de 60 anys, des de la dècada dels anys 50 del segle passat, quan era només una nena. Quasi tot Serinyà venia aquí. Jo era petita, ja agafava una cadira petita i presentaven aquí i deia qui és que et deixava rentar roba de nens o nenes? I tothom em deixava rentar. I em pujava al cim de la cadira i rentava. Tota la vida. I digués, aquest safareig ja ha sigut el meu company tota la vida. El procés per rentar roba era sempre el mateix. Les dones, de vegades ajudades pels marits o els fills, portaven la roba i sabó al rentador, però també s'ajudaven d'altres elements per facilitar la neteja. A més, també s'havia de respectar l'ordre d'arribada. Tothom volia anar primer, perquè, esclar, agafaves l'aigua neta. Però, esclar, llavors hi havia una cosa que com marxava el de davant, la gent anaven pujant. I si algú feia trampes, que de vegades se'n feien, com ara, com eren al mig, una perquè es coneixia amb l'altra, coita, posa d'aquí, ja hi caps. Home, les de darrere deien, que darrere com nosaltres. Amb això jo sí me'n recordo de petita, últimament no, perquè ja d'un cop van començar les rentadores, ja no hi anava tanta gent, i era com si rentàvem bé, perquè estaves ben ample. Perquè abans una pila de roba ensaonada aquí, una altra que es vendia a l'altre costat, i allò era, bueno, ja s'hi estava acostumat, però era així. Nosaltres en dèiem un cossi, ara són de plàstic, en aquell temps n'hi havia que encara no eren de plàstic, però eren de plàstic i agafàvem això, i després hi havia unes fustes de la mida del xis, i esclar, llavors anava molt bé, perquè aquella fusta feia uns recs i allà per fregar anava molt bé. I tothom tenia una fusta i rentava, i altres no tenien una fusta d'aquestes, però tenien una fusta perquè quan rentaves la pujaves en la paret, com es vendies quedaves molla, i així amb una fusta no. I anava molt bé. Tothom ja estava preparat aquell temps, Se'l feien el sabó. Nosaltres també l'havíem fet vegades, el sabó. Sí, es feien el sabó. Jo ho havia vist fer la meva mare, però no me'n recordo les quantitats de coses que hi posava, olis, i, per exemple, si un oli es feia malbé o el que sigui, després el guardaven per fer sabó i coses així. I després, ara més cap aquí, ja la gent el compraven, perquè llavors van sortir els polvos. El polvos per posar la roba en remull. Però al principi era tot sabó fet a casa. Als rentadors s'hi rentava tota mena de roba, parament de la llar i llençols, però no tot es rentava al mateix punt ni de la mateixa manera. I la roba més bruta la rentàvem aquí al capdavall, ja la posàvem en remull aquí al capdavall, perquè de vegades hi havia fang i la rentaven aquí. Després, com li havien tret el fang, la pujàvem. Però aquí s'hi rentava roba bruta i neta. La més delicada, quan estava neta, després la tornaves a esbandir i es posava a part, ja s'hi tenia compte, però tota classe de roba. També s'hi produïen disputes per aconseguir el millor lloc i algunes anècdotes, sobretot quan la pastilla de sabó queia al fons del rentador. D'allà on te rentaves no corria gaire, però jo sí que me'n recordo que moltes vegades anava a la casa a buscar un rampí i amb allò feien pujar el sabó. Llavors, les de baix, què remeneu aquí dalt? Llavors vam fer baixar l'aigua bruta, esclar, perquè si el fons era una mica brut i remenaves amb allò i baixava l'aigua bruta, sí, de tot. Aquesta, però, era una feina que de vegades també era dura. Representava un important esforç físic, portar gran quantitat de roba per rentar i, sobretot, tornar-la molla un cop neta. A l'hivern, a més, les baixes temperatures i la fredor de l'aigua feien més feixuga aquesta tasca completament manual. Més enllà dels usos que es donaven al rentador, el cert és que eren autèntics espais de trobada social i un lloc d'intimitat per a les dones, en una època en què, en molts casos, tenien poques oportunitats de sortir de l'àmbit domèstic. I era un espai que totes les dones aprofitaven en aquell moment per enraonar, per explicar coses d'un sentit o de l'altre i per fer xafarderia. I potser segurament que l'expressió de fer safareig justament arrenca, diguéssim, en aquests moments, no? De que es trobaven tota una sèrie de dones i aprofitaven per fer vida social, explicant records o anècdotes dels veïns o de les veïnes, no? Moltes coses no les sabíem, però, esclar, aquí se'n parlaven i t'enteraves. Coita, que es casa aquell, sí. Coita, que a casa han tingut la criatura, han tingut un nen, han tingut una nena. Aquestes coses, vull dir que sí, que
I els que tenien més amistat es podien parlar d'altres coses, però els que ho sentíem així, això sí que és un lloc que te'n entraves de coses. Amb l'objectiu de preservar el testimoni històric que representen els rentadors en general i el rentador de Serinyà en particular, el Consell Comarcal del Pla de l'Estany, a través del projecte Natura, Cultura i Intel·ligència en xarxa al Pla de l'Estany, ha encarregat la digitalització d'aquest espai amb una animació que combina la reconstrucció tridimensional amb la fotografia històrica. Per una part, hem fet tota una recerca a nivell de fotografia antiga sobre aquest element, en aquest cas els rentadors de Serinyà, fotografia antiga que hem trobat en els diferents arxius de la comarca, i tot seguit hi hem fet una aplicació a nivell de recreació en 3D per veure com és l'abans i el després, és a dir, com era abans en recreació amb què és en l'actualitat. Conjuminant les dues tècniques, hem pogut tenir aquest resultat de veure una visualització de com podia haver estat o com era el rentador de Serinyà fa uns anys, i sobretot aquestes fotografies donar-los una animació, un dinamisme que sempre permet tenir una millor valorització i sobretot interpretació de l'element. La fotografia, a més, mostra l'acció de rentar la roba pròpiament dita, el que fa molt més entenedor i didàctic el document visual. Aquestes fotografies hi hem trobat personatges, dones rentant, fent l'acció del que donava i poder veure la visualització de l'element en si, que és el rentador en acció. En aquest cas sí que ens donava aquest exemple l'opció de poder utilitzar una fotografia antiga i fer la recreació posteriorment. Properament, els visitants del rentador de Serinyà podran escanejar un codi QR per veure aquesta recreació, que també estarà inclosa a l'aplicatiu turístic InRouting, un espai web que es podrà visualitzar també en ordinadors d'escriptori des de qualsevol lloc. Un dels itineraris a peu més curiosos que podem fer a la comarca del Pla de l'Estany és el camí de tornada a l'escola, una ruta curta de prop d'1,5 quilòmetre que ens porta des de la Gorga Blava, al nucli de Corts, a Cornellà del Terri, fins al Salt del Mau, a Camós. El camí es va recuperar l'any 2016 a instàncies de l'Associació de Veïns de Corts i amb la col·laboració dels ajuntaments de Camós i Cornellà. I en concret aquest feia molta il·lusió, perquè era un camí que feien servir els nanos de Corts, els nens i nenes de Corts que anaven a Camós a l'escola. A la tornada solien tenir més de temps i feien aquest camí i aprofitaven per jugar, pescar, banyar-se, i a més era un camí que també anava molt protegit del vent, per tant els hi solia agradar molt. Diguem que tornaven el camí llarg, o sigui, triaven el camí llarg per tornar a casa. Una de les curiositats de la senyalització d'aquest camí és que conté anècdotes recollides dels records de veïns i veïnes i la reproducció d'algunes fotografies que testimonien la vida que tenia aquesta ruta anys enrere, freqüentada per petits i grans. Aquí es va parlar una mica amb la gent gran i amb els veïns que coneixien més la ruta, i es va agafar records, es van agafar històries, però s'ha intentat explicar en cada cas si era un rentador, o per exemple aquí en el cas de la Gorga Blava hi havia un rentador, els nens hi venien molt a aprendre a nedar i moltes vegades coincidia que s'estava rentant la roba dalt mentre vigilaven els nens, per exemple. Aquest és el rentador de Can Lleter, aquí a la Gorga. La Gorga Blava és un lloc molt emblemàtic per la gent de Corts. I després passem a llocs com per exemple el Salt del Mau, que era un lloc que s'hi feien menjar, s'hi feien berenars, i també hi vivia gent, a les baumes aquestes durant molt de temps hi va viure gent i també era un lloc molt concorregut, i també s'ha explicat una mica la història aquesta. En cada lloc s'ha intentat recordar una mica quina implicació havia tingut o com es havia utilitzat pels veïns. Precisament entre els diferents punts d'interès del camí de tornada a l'escola hi trobem diversos rentadors que utilitzaven les cases de les rodalies. Al llarg de l'itinerari marcat en trobem fins a 4 seguint el curs del riu Matamors. Diríem que hi ha dos tipus de rentadors. Un que és central, diguem, que travessa el riu, i d'altres que són laterals. La majoria d'aquests rentadors els han reconstruït moltes vegades i aquests centrals són els que quedaven més malmesos. Una mica més avall hi ha el de Can Coll i Can Perenan, que aquest és lateral, igual que el de la Gorga Blava. Aquests laterals tenien la gràcia que no tots els punts eren igual de bons per rentar. Ens han comentat la gent gran que si hi havia cua per entrar en el rentador,
Esclar, el que està més amunt en el riu és que tenia l'aigua més neta i és on hi havia la dona que havia arribat primer. I després es anaven posant a continuació. Els altres rentadors que hi ha són un potser 100 metres més amunt de la Gorga, que és el rentador de Can Reparada, Can Calistros i Cal Vermell. És un rentador lateral, però que ha quedat totalment tapat per terra i ara en aquests moments hi ha l'indicador. Ens van explicar en el seu moment que una vegada les dones rentant era com una caixa feta d'obra, hi havia un parell o tres de dones i es veu que van sentir que venia la riuada i van tenir el temps just de sortir del rentador perquè la riuada els hagués enganxat. I després, si anem seguint amunt, hi ha un altre rentador que és a sota Can Carxofa i a Can Pardoi i a Can Jou. Aquest rentador és central, diguem, i moltes vegades fa això, serveix de rentador, però també serveix de resclosi per atravessar l'altre costat del riu. I per últim queda el rentador que hi ha sota la font de Sant Dalmau, que aquest es veu que és molt antic, i és un rentador que el feien servir totes les cases. Diguem que a la Sala del Dalmau hi havia un altre rentador, que és el de Can Grapes, però aquest temporalment quedava sense aigua al riu a vegades. I què passava? Doncs que el que sempre hi trobaven aigua, o pràcticament sempre hi trobaven aigua, era el de sota el Salt del Mau, que és el que es feia servir molt. Aquest seria el quart rentador i aquest, el de Can Grapes, que queda fora de la ruta, però està a tocar mateix del Salt del Mau. El camí de tornada a l'escola és un itinerari agradable per portar a terme en qualsevol moment de l'any, però cal tenir en compte que és de dificultat mitjana per alguns desnivells i trams estrets al llarg del camí. Es pot fer com a ruta circular seguint el carril bici comarcal durant el camí de retorn. Els rentadors han estat els protagonistes d'aquest programa perquè són testimoni d'un món i una realitat que ha canviat i molt. De fet, l'ús dels rentadors va anar desapareixent gradualment a partir de la segona meitat del segle XX, si bé no de la mateixa manera a tot arreu. Primer va ser els safaretjos a l'interior de les cases i en posterioritat, diguéssim, l'entrada dels electrodomèstics, la compra de les rentadores i per sort, diguéssim, el patiment i les coses penoses que suposava per les dones l'esforç físic de traslladar-se d'un lloc a l'altre ha anat desapareixent. Tanmateix, l'estructura de molts d'aquests elements encara previu i juntament amb les fotografies ens ajuda a recordar un passat recent que d'altra manera la tecnologia hauria deixat en l'oblit de les noves generacions. La gent gran, però, encara els recorda plens de vida, alguns amb nostàlgia, perquè espais com aquests i el curs de l'aigua han format part de la seva vida. Durant un temps això va ser una joia perquè, esclar, com s'hagués fet sense l'aigua per les cases per rentar. I en vez de rentar jonillat, podies rentar dret, doncs mira que bé, i que és un puesto que hi han vingut. I ara no ho han de menester, doncs mira, millor. Però si ho han de menester és que ja hi ha altres comoditats. Visquent aquí, com viscut, sentir l'aigua de sempre, quan no passa aigua, el trobem a faltar. En aquest capítol us proposem l'etapa 4 de la ruta GR1, un itinerari que recorre 4 municipis del Pla de l'Estany aprofitant la seva proximitat: Vilademuls, Fontcoberta, Banyoles i Serinyà. El tram del Pla de l'Estany representa una distància de 30 quilòmetres, amb un traçat considerat difícil i que a peu es completaria en unes 7 hores i mitja. El punt de partida és Camp Piarnau, a Vilademuls, i el recorregut ens portarà fins al nucli de Melianta, a Fontcoberta. Des d'allà la ruta mena cap a Banyoles, tot i que no s'endinsa a la ciutat, passant a prop de Mas Usall i des d'allà vorejant l'estany i passant pel Puig de Sant Martirià, es dirigeix en línia gairebé recta cap a Serinyà, on passa a prop de les coves prehistòriques per superar el nucli principal del municipi i arribar fins a l'alçada de la localitat de Fares, al límit entre el Pla de l'Estany i la Garrotxa. Les rutes GR, o de gran recorregut, són de les més exigents i llargues. A Catalunya hi ha 355 quilòmetres d'aquests recorreguts dividits en 26 etapes, la primera de les quals és a Sant Martí d'Empúries. El GR1 és conegut també com a sender històric per la importància de moltes de les localitats per on transcorre durant l'Alta Edat Mitjana i fins i tot en períodes anteriors.
Podeu visitar sempre que vulgueu el rentador de Serinyà, ja que es troba a l'aire lliure. A més, l'accés és molt senzill des del nucli del poble i hi ha aparcament proper. Tingueu en compte que es troba a un nivell una mica per sota de la carretera i us podria passar desapercebut. Properament, com hem vist, s'instal·larà el codi QR que permetrà tenir una idea in situ de la vida i l'ús que tenia aquest espai fa menys d'un segle. I en el proper programa centrarem la mirada en la torre de telegrafia òptica de Can Ginestà, una instal·lació per a usos militars que es va bastir en un dels punts més elevats de Sant Miquel de Campmajor i que és un testimoni de la xarxa de comunicació estratègica que es va bastir als Països Catalans a mitjans del segle XIX.